I els que també van demostrar ahir les seves capacitats de dalt de l'escenari van ser els participants del programa Talent Volcànic d'Olot Televisió, que ahir van registrar el 5è i el 6è programa, els previs a la gran final. Ho van fer, com sempre, de nou, amb una gran participació del públic, que fins i tot es va atrevir a pujar a l'escenari i compartir ball amb el King Àfrica de la Garrotxa. Durant les dues gravacions d'ahir es va poder veure actuacions com la de Marina Kolikalova al piano, les interpretacions de Lluc Corbalán i el seu pare Josep Maria Corbalán, la filla de Violeta Arp, la coreografia de les Power Stars o les noies del gimnàs Ani. Molt nivell de nou en els dos programes abans de la final, que com saben tindrà lloc la setmana que ve a partir de 7:45 del vespre a la plaça Catalunya d'Olot, no s'ho perdin. El programa segueix aquests dies amb l'activitat a les xarxes socials, utilitzant l'etiqueta Talent Volcànic tant al Twitter com al Facebook. I recordem que s'emetrà un cop hagin passat les festes d'altura per Olot Televisió i el canal 159 de Movistar Plus.